Vilassar de Dalt és un dels municipis que celebraran una consulta popular al desembre. Ja són gairebé 200 els pobles i ciutats que el dia 13 faran aquest referèndum. La plataforma Vilassar Decideix ha organitzat aquest dissabte una xerrada sobre la consulta que es vol celebrar. Xavier Vila, integrant de la plataforma, i Toni Bascós, de l'Associació Multicultural del Maresme, han presentat una conferència titulada La Nova Catalunya. A més de Vila i Bascós, a la conferència hi han participat la periodista Patricia Gavancho i Abdelhak, activista del RIF al Maresme. També estava previst que hi participés Àngel Colom per integració social, però finalment no ha pogut venir i el seu lloc ha estat ocupat per Babacar Gaye, el director de l'Espai Africà de Convergència Democràtica de Catalunya. A la conferència s'han tractat temes d'immigració relacionats amb la consulta popular del 13 de desembre. I és que el col·lectiu immigrant té una importància destacable a Catalunya. És per això que la conferència és un punt de partida perquè la immigració sigui tinguda en compte de cara al referèndum.